que hi ha molts, Monde de la Penya Estellat, gent de Reus que sempre vol que perdi el Barça, bones des d'Arenys de Munt, Viscaós de Balaguer, a veure què tal avui, Som-hi, Ricard des de Girona... Carles Grau sota pals, preparat Pau Bargalló, fa una primera finta. Mira, veus, cap allà, cap a la... Mira, li buscant aquesta rematada, enviant la bola al perd. Bé, després d'aquests minuts elèctrics que... Compte ara, Elder Nunes com ha creuat, gol, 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 gol! Gol gaire, gran gol d'Elder Nunes per obrir la llauna i per avançar el Barça al minut 10 d'aquesta final de la Supercopa. Golàs, és un golàs de molt calibre. Aquest dribling, fixa't aquí. El trenca totalment. Clar, a partir d'aquí és que entra sol fins a la cuina, però aquest primer dribling aquí mitja pista és canela, mel de romer. Sí, sí. Mira, Nunes, amb l'estic carregat ja el portuguès. El seu llançament, a les guardes s'ha avançat una mica. En repetició de nou del llançament, preparat ja Nunes. La seva rematada, refusa Carles Grau, encara el rebot, l'envia al lateral de la xarxa, Nunes. Suposo que també hi ha molts que tenen ganes que hi hagi partit, perquè quan l'ha fallat tot el públic ha aplaudit. Clar, el segon gol del Barça, pels que són neutrals, posava el partit molt coll avall, no?, pels blaugrans. El jugador de Ribes de Freser, 5-19 pel descans, com dèiem, hi va Adrué, davant de Gurrola, encara aguanta, pica i gol! Gol de... Sí, si dèiem abans el gol, aquest és un golàs de falta directa. Fixa com l'aguanta, l'aixeca i la deix, l'acaricia, només l'acaricia. Acaricia per creuar-la al guà de l'estic on t'acosta més arribar que l'altre. És que és una meravella. Catalans, Manlleu, Palau, Cerdanyola, a més del Matera, italià, el Sant Joanense. I aquí veiem a Joan Laporta, president del Barça, que ha vingut a l'Ateneu Agrícola per veure aquesta final de la Supercopa, juntament amb Ferran Andreu, president del Noia Freixenet. El curs passat en va marcar 13, però el primer any a la Corunya va ser brutal en quant a gols. Picava, gol, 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 Pau, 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 Pau. Una part que estava travada en una segona part en què faltava continuïtat en el joc. Ha estat una genialitat de Pau Bargalló amb aquesta canonada. Gairebé des de 3/4 a l'escaire per fer l'1-2. 1-2 guanya el Barça. I va Drué. Encara Gurrola. Torna a aixecar i torna a marcar. Gol de Jordi. En una repetició. És que ho fa rapidíssim, La repetició valenta, però en directe ha sigut fulminant. A més, la d'abans li ha picat cap amunt i aquesta li ha picat cap avall. I el paio s'esperava, el pulpo. I però si abans me l'has tirat a dalt i ara per què me la tires ara a baix? Boníssim, Adrué, boníssim. Minut 20, Esport 3, final de la Supercopa, 2-2 en el marcador. Preparat, Bargalló que fa una primera finta. Encara Bargalló, l'ha aixecat un pèl massa. Una repetició. Sí, ho fa perfecte, el que passa que li surt massa alt, no? Anava a ajustar el pal de dalt i se li... I va Drué, davant de Gurrola. Torna a aixecar i torna a marcar. Torna a marcar Drué. I canvi de guió en la final, en què el Barça sempre havia anat mort. Edu Castro, 2.52, haurà de remuntar el Barça ara. Escoltem Castro. Bueno, ara veurem... Vamos a jugar rápidos, ¿de acuerdo? Pero si no tenemos... Si la tenéis la normal. Pero si Camón, la pots posar les vegades que vulguis, perquè cada vegada que la veiem ens agrada aguantamos dos para ver si hay segundo palo. Si no... 8 segons, Nunes que agafa cursa, jugarà amb Alabart, no pot controlar aquesta bola. 3 segons. Els nervis aquí de l'Elder, li han fet una mala passada. Pica Carballeira, que l'envia a l'altra banda de la pista, i arribarem al final de partit. El Liceo que guanya la seva tercera Supercopa després d'imposar-se al Barça per 3-2, del mateix resultat que fa 3 temporades en aquest mateix escenari, en aquella final entre el Liceo i el Barça. El Barça que ha anat bona estona per davant en el marcador, però 3 gols de falta directa de Jordi Adrué en 3 llançaments dona la victòria a l'equip gallec. Del cartell de campions, l'aixecaran Carballeira i Dava Torres lesionat, operat del canell.
que ho celebren els jugadors del Liceo, que van celebrar i van guanyar la Copa del Rei de la Corunya el passat mes de juny.